Benvinguts, benvingudes al primer videopodcast de Vall d'Hebron, Fem Vall d'Hebron en tu. Estem aquí al restaurant Arrels de Sodexo amb l'Aroa López, la primera convidada del videopodcast. És la supervisora d'infermeria d'urgències. Aroa, gràcies per acompanyar-nos. No, gràcies a vosaltres per aquesta invitació al primer podcast. És un honor per nosaltres que estiguis aquí amb nosaltres. I per mi, per mi. Coneixies aquest espai? No, aquest espai no. Aquest espai d'aquesta part del restaurant no la coneixia. No acostumes, per tant, a dinar aquí, no? No, aquí no. On dines? Què fas per dinar? On dino? És una gran Comencem parlant d'això, ja que estem a un restaurant, no? Partint de la base que soc mare, dino a la taula del despatx o a les 5 de la tarda quan ja he recollit els nens del col·le. Però això no és molt sa, no? No, ja, ho sé, soc conscient. A vegades la teoria i la pràctica s'allunyen una mica, però bueno. Com estàs, Aroa? Quin moment de la teva vida estàs? Ets feliç? Sí, jo podria dir que soc feliç. Sí, estic bé, estic tranquil·la, estic contenta, tinc pau mental, estic realitzada professionalment, els meus fills estan sans, Això és molt important. la gent que m'estimo està bé, és molt important. Escolta, com descriuries la teva feina? Si La haguessis meva d'escriure la feina. teva feina a una persona que acabes de conèixer, què fas en el teu dia a dia? Com ho resumeixes? De la part de supervisora et refereixes, Sí. no de la part infermera. Ara, de la part que fas ara actualment, supervisora d'infermeria. Pues, ser supervisora del servei d'urgències d'un hospital com el nostre és una adaptabilitat contínua, és saber adaptar-se contínuament a les situacions que es van produint cada dia. No és una unitat tancada on tens tants pacients, on pots organitzar-te. A vegades tens una organització pel dia i se't desmunta perquè t'has d'adaptar a l'assistència, a el que et genera l'assistència. Llavors jo ho definiria com adaptabilitat als canvis. I com es diferencia ser supervisora de ser infermera, no ocupar un càrrec de supervisora? Com ha canviat la teva vida? Ser infermera assistencial és estar en contacte directe amb el pacient, no? Les 24 hores. És tenir cura del pacient, és ser el nexe d'unió entre tots els professionals que tenen el pacient. Ser supervisora és un punt més enllà, no? És tenir cura dels professionals, tenir una visió global del servei i donar resposta a totes les necessitats que puguin anar sorgint dintre de les urgències en aquest cas. I què prefereixes, ara que has fet les dues coses? On et veus La pregunta més? és punyent, Però és fàcil, també, A de veure, preguntar. jo de base soc infermera. És la meva vocació, és la feina que m'agrada, és el tenir cura. Però sí que és veritat que ser supervisora et dona el punt aquest de poder tenir cura dels professionals. I això també m'agrada, malgrat que a vegades és complicat. Per tant, tu ara no tens cura dels pacients directament, no els veus, no els toques. Bueno, poc, diguem-ne que poc. T'agradaria tocar-los més? Bueno, ara mateix estic cobrint aquest càrrec i estic Vull dir, ho trobes a contenta. faltar? Ara mateix ja no tant. Quan vaig començar, sí, perquè fins que no fas el clic i deixes el punt assistencial, durant uns mesos és complicat. Trobes a faltar. I en el futur on et veus? No ho sé. On em veig en el futur? Últimament a la meva vida estic deixant fluir. Professionalment. Professionalment, doncs això no ho sé. No ho sé, m'agrada el càrrec que ocupo, m'agrada el que faig. Fa 7 anys que estic fent aquesta funció, però no sé, jo no descarto tornar a infermera assistencial algun dia. A Vall d'Hebron. A Vall d'Hebron, per suposat. Vall d'Hebron, tu sempre. Ara que Vall d'Hebron, per suposat. Com ha canviat les urgències en els darrers anys? Molt, moltíssim. Jo fa 23 anys que estic a urgències, els últims 7 fent de supervisora, exercint el càrrec de supervisora, i ha evolucionat moltíssim. Ha vingut acompanyada per moltes fases d'obres per actualitzar els espais, amb molta reorganització a nivell dels professionals, circuits, protocols. Urgències s'ha establert com un servei, no? I això ha fet agafar pes dintre de l'hospital, de l'estructura de l'hospital, i bueno, ha evolucionat moltíssim. La pandèmia també va ajudar, no? A donar una empenta al canvi de model dintre d'urgències, i jo crec que ho estem fent molt bé. Jo soc testimoni de que ho estem fent molt bé, perquè recordo en els anys més dolents com la gran notícia de Vall d'Hebron sempre era els problemes de les urgències. I ara aquesta no és la imatge a Vall d'Hebron, per tant, ho esteu fent bé.
Què ha canviat allà dintre? Les urgències són la porta, és una de les portes d'entrada de l'hospital, no? Les urgències, i per lo bo i per lo dolent és un servei que s'ha d'adaptar contínuament a la pressió assistencial que pugui haver. Però clar, ha de venir acompanyada de moltes altres ajudes com són la resta de l'hospital. Si la resta de l'hospital col·labora en la mateixa línia, doncs les urgències funcionen millor. Però vols dir que abans no col·laboraven? No, que poder no estava tan organitzat com està ara, i la Constitució com a servei ha ajudat a això. I els pacients ho noten? Els pacients d'alguna manera us feliciten perquè és molt més ràpid, perquè no esperen tant, o no ha arribat a aquest... O sigui, no és tan èxit com perquè la gent estigui molt contenta de les urgències. Simplement no és l'embús que era abans, la imatge de Vall d'Hebron tradicional dels llits al passadís. A veure, tenim moments de pressió assistencial i sobretot això ve donat a l'hivern. Hi ha pics assistencials en què l'entrada, com no la pots tancar, evidentment, perquè som un hospital obert, tens una entrada doncs, que és difícil d'absorbir per l'estructura que tenim, encara que l'estructura hagi millorat, però clar, hi ha entrades que són inoperatives a l'hora d'absorbir. Sí que s'ha millorat i sí que és veritat que només amb la millora dels espais, la gent, que poder és el que més s'ha vist, i el canvi de model, la gent està més contenta. No et dic que no tenim punts de pressió assistencial i que les urgències a vegades estiguin saturades. Això, malauradament, ho continuem tenint. I els professionals també estan més contents, perquè també recordo moltes protestes de professionals, això era un focus de conflicte continu. Està millor això, tu com a supervisora? Jo crec que els professionals estan més contents. Vols dir que no, es podria millorar també, no? Que estiguessin una mica més contents i, tot es pot millorar. Estem millor, però tot es pot millorar. Escolta, i com a infermera, com a professió infermera, està millor també els darrers anys? També es pot millorar, òbviament. A veure, la infermera, això és una opinió personal, jo crec que podria estar molt més reconeguda del que va estar. A Vall d'Hebron o en general? No, en general. A la societat, no? I a nivell professional, hi ha el mateix que el servei i podria millorar una mica més. Venim d'unes vagues de fa poc, de dies enrere, l'últim mes, de vagues tant a primària com als hospitals, amb més o menys seguiment, que lluitaven per unes millores de reconeixement. I vull matitzar en el nostre servei, millores en el reconeixement, per exemple, les infermeres d'urgències, que jo crec que la seva vàlua no està del tot reconeguda. I ara estic ficant en un berenjenal. Bé, tu decideixes on et fiques. Haurien d'estar una miqueta més reconegudes. Perquè quin plus tenen les infermeres d'urgències que no està reconegut? Les infermeres d'urgències s'adapten a tot. Al tipus de pacient que entra per la porta, al seu motiu d'entrada a urgències, que no saps, pots saber el motiu pel que venen, però què té el pacient, O sigui, comences de zero amb aquell pacient. Les infermeres d'urgències estan col·laborant amb el tema de les ECMOs dels malalts crítics. Les infermeres d'urgències atenen amb pacients de qualsevol especialitat. M'estic centrant en la general, però estan les companyes de trauma, les companyes de la materno-infantil, però les d'urgències de la general, pacients mèdics, pacients quirúrgics, de qualsevol tipus d'especialitat. Una infermera d'urgències ha de saber de tot. Si fossis consellera, quina és la primera decisió que prendries respecte a la infermeria? Tenir més... que les infermeres tinguessin més reconeixement. Però no reconeixement ara mateix... Diners? No, és el que t'anava a dir. No em refereixo a una qüestió econòmica, que poder també, no ho sé. Però a un reconeixement social i professional dintre de l'equip. Però socialment no creus que la gent, sobretot després del Covid, o potser ja s'han oblidat, reconeix més a la professió sanitària en general i particularment a la infermera? No creus que la societat es va sensibilitzar més? La societat es va sensibilitzar més, sí.
però quan passa el temps les coses es van diluint i poder oblidant. Ja s'han oblidat dels aplaudiments, dels balcons i tot això, tu creus? Sí? Bueno, quan un pacient ve a urgències, la situació en la que ve pot fer, no?, que t'oblidis de certes coses, de certs detalls, perquè t'està visquent una situació aguda. Hi ha molta gent que reconeix el valor de la infermera, amb això no vull fer una espitxarada, no? Però, bueno, sempre es pot millorar. Escolta, ens pots explicar el record més impactant que tinguis de pacients a urgències com a infermera de base i ara com a infermera supervisora? 2 casos que recordis que et van impactar positiva o negativament, o que recordis o que parleu sempre o que han marcat el servei o la teva estada al servei en els darrers anys? Em passen moltes situacions, moltes persones pel cap, vale? Però el que es colpeix més poder és quan és alguna persona jove que arriba en estat crític. I sí, tinc un parell de casos de gent molt jove en situacions que, bueno, una va acabar bé i l'altra no va acabar tan bé. Són coses que et portes com a infermera assistencial, no? Per molt que vulguis, no?, intentar que les coses no t'afectin, ets persona. I hi ha coses que t'emportes i que queden a la teva memòria. I quan passa això, quan te'n vas a casa? Tocada. Quan trigues en recuperar-te d'això? Bueno, depèn. També és, no?, la persona, no?, com gestioni les seves emocions. Tu? Jo. Home, jo recordo 2 casos, una d'elles que no va acabar bé i que, no?, que t'emportes a la persona i a la seva família al cap durant uns quants dies. I necessites ajuda per superar-ho? Jo no l'he necessitat, però entenc que hi ha gent que la pot necessitar. I com ha fet això a la teva família, al teu entorn? Et dona a valorar més les coses de la vida, els petits detalls i la gent que tens al voltant. Sí, aquell dia estàs fotuda, aquells dies estàs fotudes, però a la llarga et fa reflexionar sobre el que significa la vida, no? La vulnerabilitat i la fragilitat de la vida. I casos positius, també algun que recordis? Sí. Perquè de la feina acostumes a sortir més, sobretot quan eres, o els 2 casos, quan eres més infermera de base o ara, més trista o més contenta? Bueno, jo crec que més contenta, és que si no malament aniríem, no? Bueno, contenta perquè estàs fent la feina que t'agrada, però vull dir, al final del dia, la sensació d'haver salvat més vides o no haver pogut evitar... Bueno, donar el millor de tu, no? De saber que has fet tot el millor possible perquè la persona que estàs atenent al servei d'urgències, no?, dintre del seu procés agut que l'ha portat a l'hospital, estigui ben cuidada. Escolta, crec que hem passat ja 15 minuts i encara no hem parlat... De què? Del que va fer gran protagonista del nostre hospital i de la societat catalana i espanyola en aquell moment, que era que vas anar a l'homenatge als sanitaris del rei a Madrid, que va ser la representant dels sanitaris de tota Espanya. Recordo quan vam parlar i quan vam decidir, perquè la infermeria és el col·lectiu més gran, les dones són el col·lectiu més gran del nostre i per tant havia de ser, i a més urgències havia tingut un paper impepinable durant la pandèmia, per tant havia de ser segur, i vam buscar el millor perfil i m'odies per haver-te triat? No t'ho diu per haver-me triat. Va ser un honor i una gran responsabilitat. Que fos una infermera va ser, jo crec que la clau, perquè va ser un reconeixement a les infermeres. Que fos una infermera d'urgències, xapó, perquè, érem porta d'entrada i rebíem, no?, situacions que havies de gestionar dia a dia d'una manera diferent en funció, no?, del perfil que tenies de pacient. I no, va ser un orgull, va ser un orgull, una gran responsabilitat i un honor. Si no te'n penedeixes. No t'ho diu, no te'n me'n penedeixes. penedeixo, no. No t'ha portat conseqüències negatives? Bueno, ara ja no et va portar. No.
va haver una història a les xarxes socials. Ai, les xarxes, sempre les xarxes. Hem d'anar molt en compte les xarxes. Bueno, sí, i també s'ha de ser respectuós perquè no? Cadascú amb llibertat Sí, dic, pot... la societat ha d'anar molt en això, compte no? de les xarxes. Pot dir, pot explicar, pot creure el que... Però s'ha no? Interaccionar amb respecte. Però parlaves ara, i estem al 2024, han passat ni 4 anys d'això, però parlaves del reconeixement. En aquell moment hi havia molt reconeixement, no? Sí, De fet, que el rei faci aquesta trobada i que es retransmeti en directe per Televisió Espanyola, etc., per totes les teles, vull dir que 4 anys, com ha canviat això, no? De molt reconeixement a poc. No, a veure, jo no dic poc reconeixement, però que sempre es podria millorar una mica el tema del reconeixement del paper de la infermera. Què vas parlar amb el rei? Vas parlar amb ell, amb el rei i la reina, què et van dir? Em van presentar les seves filles i em van demanar de quin hospital venia. Que no ho sabien. Bueno, la reina em va dir, ¿de qué hospital va Llebrón? Dic, sí. I em va dir, ¿catalana? Digo, sí. ¿Y qué tal? ¿Cómo habéis vivido la experiencia? Bueno, vam estar parlant del pic de la pandèmia. I el discurs que vas fer, Sí. d'on ho vas treure? Jo no ho vaig escriure. Dintre. Et va costar molt escriure? O... No, sí que és veritat que es van haver, no? Després ensenyant el discurs, es van haver de matitzar coses, no? Però el missatge el contingut que jo volia transmetre, jo crec que es va transmetre quasi al 100%. I els companys després com ho van viure? Et felicitaven, em miraven amb enveja, em miraven l'enxufada... No, enveja no. Em felicitaven i, bueno, sempre hi ha alguna puntuació. Podries haver dit, podries haver mencionat, però Aquest bueno... col·lectiu, aquest altre, no? Ens passa també a comunicació, sempre deixem algú fora, per tant, és molt difícil, un hospital tan gran com aquest. Quanta gent treballa a urgències? Moltíssima. No ho saps, no saps les xifres. En tots els torns, en les 24 hores, crec que uns 400 i pico d'infermeria. Quantes supervisores sou, en general? A la urgència de la general som Belén i jo, que som les que portem la zona d'aguts, Vanessa, que és la que porta la zona de la curta estada i de l'observació, i el PIUC de la primera CENAPS, i Metge, que és la que porta salut mental. I molts d'ells són I el amics. supervisor de tarda, que és el que cobreix tot això, que és el Lluís. I molts d'ells i d'elles són amics, són amigues? Sí. Passem molt temps junts. Compartim moltes coses junts al treball. Fora de la feina també feu coses? Fora de la feina també. També fem coses. Què és el que més t'agrada fer a tu? A fora de la feina? Sí. Doncs compartir temps amb els meus fills, amb les persones que m'estimo, anar a la muntanya, anar a la platja, desconnectar. I després això, la desconnexió, el temps lliure, creus que et serveix després per la feina? Sí, clar. Tenir pau mental serveix a tot arreu. Què és el millor de la teva feina? I és el millor de la meva feina, cuidar, tenir cura. La sensació que estàs tenint cura d'aquella persona i de la seva família. I quines creus que són les teves habilitats per poder fer això? En En què ets bona? Ui, en moltes coses. En què sóc bona? Jo crec que sóc propera, sóc sincera, intento contextualitzar fins a on puc arribar, no? On pot arribar la meva ajuda i on ja no depèn de mi, jo no puc ser responsable de certes situacions i donar el millor de mi. I en què has de millorar? En què haig de millorar? No involucrar-me a vegades tant a nivell personal i, bueno, a vegades poder un punt més estructurat. Perquè què ets més, organitzada o caòtica? Espontània o... Soc espontània, no? Sí que és veritat que la supervisió m'ha ajudat a gestionar aquest punt, no? De para, pensa, no? I després actua. Caòtica poder un punt més que organitzada, però no a nivell mental. A nivell mental crec que soc bastant estructurada. Però després a l'hora d'executar-ho poder tenir un punt caòtic.
I com apliques cadascuna d'aquestes característiques a la feina? Combinant-ho tot. Que es fa un combo i es combina tot i el dia a dia. Digue'ns, tornem una mica al Covid. El Covid, si creus que estem preparats per un altre Covid? Per una altra circumstància similar, tan brutal? Home, jo crec que hem après molt a base del dia a dia, de l'adaptació, de canviar circuits, no? D'estructures. Hem millorat molt, però esperem que no vingui una altra pandèmia. Però podríem fer front igual? Estem preparats? No estem molt cansats del que va passar? Home, el personal està cansat, però jo crec que encara està cansat? Bueno, hi ha gent que... No generalitzem, Hi ha gent que... que ara poder surten conseqüències de la pandèmia. La gent en aquell moment ho va donar tot, no? I a nivell mental, emocional, era donar la millor atenció als pacients i salvar vides. I ara, amb el temps, quan ja tot es recol·loca, és quan tenim companys que estan ara visquent les conseqüències de tot el que van donar. Ja et dic, no tothom. 4 anys després. Sí. I estan de baixa? Alguns sí, altres no. O sigui, per tant, va ser algú que no s'oblidarà mai en les nostres vides i que us va mediatitzar moltíssim i us va marcar per sempre. Evidentment, cadascú gestiona amb les seves eines emocionals el millor que pot, però hi ha vegades que et desbordes. Què diries que són les claus per treballar a urgències? S'ha de ser més eficient, més pacient, més improvisador, perquè has de saber a les urgències no esperes res del que pot passar. No, has de saber adaptar-te al dia a dia i a les situacions que se't van posant per davant per poder donar la millor atenció, però és adaptabilitat contínua. Què els dius als teus supervisats, a les teves supervisades, quan comencen? Com els expliques, tranquil, com els prepares per la feina, diguéssim? Bueno, més que supervisats i supervisades, que és una paraula que queda així una mica punyent i lletja, els meus companys, que no deixen de ser infermeres auxiliars celadors. Es fa el report de com comença el dia, de com estem organitzats a nivell de personal, la distribució, el perfil de pacient que tenim, fan un recull del parte, amb cada infermera de què té cada pacient, quines necessitats té, si és fràgil, no és fràgil, i quina és l'evolució al pla del pacient i adaptar-lo a l'espai on estigui el pacient en funció del que necessiti. Sí, però jo digue'm, com els expliques un pas més enllà d'estar preparats per tot el que pot passar? Quins consells els hi dones? Però et refereixes a una altra pandèmia? No, ara, actualment, en general. Valores la situació al moment i dius com creus que pot anar el dia. No, però en general, gent que comença o gent que són més joves, què consells els hi dones per treballar a urgències? El servei d'urgències és un servei complicat per començar, si no t'agrada gaire o si vas una mica perdut. És un servei que t'ha d'agradar molt, perquè el punt aquest poder caòtic d'improvisar, no et pots estructurar el dia perquè no saps quants pacients entraran, si són greus, no són greus. És organitzar-te. Cada infermera en la seva parcel·la és una minigestora del seu equip de treball, del seu material, dels seus pacients, i és anar adaptant-te a les situacions que vas tenint. Recordes algun moment que hagis volgut deixar la professió? No, deixar la professió no. M'agrada el que faig. Jo volia ser dentista. Ah, sí? Sí. I com vas acabar ser infermera? Perquè no em va arribar la nota. A mi em passa el mateix en periodisme.
I llavors vaig entrar... La segona opció era ser infermera, però no sé si em veia, no? I llavors, bueno, vaig començar i bendita suerte la mía que no me llegó la nota para odontología. Creus que estàs on havies d'estar. Sí. Sí, totalment. Però quan era l'època de triar el que volies fer, volies ser odontòloga. Però de petita també volies ser infermera? No. Volies No sabia, ser del món sanitari, vull dir? O... No em plantejava... Quan era més gran, feia gràcia ser dentista. Però no... Infermera no m'ho havia plantejat mai. El que són les coses, I els teus fills, creus que seguiran la teva... Els meus fills volen ser futbolistes. Volen ser Messi. Molt bé. I és difícil fer-los entendre que Messi només hi ha un. Però què els diries, si diguéssim, vull pertànyer a la professió infermera? Ser infermera és complicat perquè depèn del servei dels pacients que tinguis, jo et parlo d'urgències, en contacte continu amb el dolor de la persona o de la família. I és complicat, o sigui, s'ha de tenir un bon tarannà per portar això i gestionar-ho de la millor manera possible. Però també una preparació diferent o una preparació extra. Ara potser tu no estàs tan en pacients, però quan estaves, o sigui, com et preparaves per afrontar aquest plus de dificultat que té urgències? Com ho feies? Feies coaching? Allò que estan de moda? No sé si en aquell moment. Com et preparaves? O era perquè ets així i ho aconseguies? Perquè feies força? Vull dir, no et preparaves d'alguna manera? No. Cada persona fa la seva gestió... O sigui, això és personal. Cada persona gestiona les seves emocions, com sap o com pot. A vegades millor, a vegades pitjor, però és difícil ser infermera, I tant. És difícil. I no em refereixo a tècniques, no em refereixo a coses, a habilitats, sinó a les aptituds. Jo et diria que jo tinc la sensació, i porto bastants anys a Vall d'Hebron, que ara mateix les infermeres sou bastant poderoses. Haurien de ser-ne més poderoses. Però tu tens aquest... A Vall d'Hebron o a tot arreu, o sigui, em refereixo socialment, Però a Vall d'Hebron no creus que teniu un paper més important que teníeu abans, que sou més reconeguts? Sí, i tant, Entre altres coses, les àrees de coneixement, sí. Que és la manera en la que l'hospital s'estructura, està basat, entre altres coses, en la intensitat de cures, no? Sí. Per tant, heu guanyat molt, no? Sí, hem guanyat molt. Sí. Ha estat un canvi també, de model, que reconeix la vàlua de la infermera, el punt de la recerca, les àrees de coneixement. Hauria de venir acompanyat una mica amb el tema especialitats. Especialitats fora, o sigui, no em refereixo aquí dintre l'hospital. Però el tema de les IPAs, la infermera de pràctica avançada, sí, també reconeguda. La sèrie d'avenços que... Però jo crec que aquí a l'hospital, o sigui, quan dic que haurien d'estar més reconegudes, em refereixo no a nivell de la direcció de l'hospital, que jo crec que té molt present la vàlua que té la infermera. Nosaltres a comunicació us tenim molt presents. Ja, però jo sempre t'ho he dit, comunicació necessita una infermera, perquè pon una infermera en tu vida. Tenim infermeres a atenció ciutadana, però no a comunicació. Què creus que aportaríeu a comunicació? Una visió diferent. Una visió diferent, segur. Però jo necessito que el que treballa a comunicació sàpiga escriure, però per això gravar, estan fer videopodcast... Els equips multidisciplinars, cadascú aporta el millor. A tu, per exemple, t'agrada escriure? Vas fer un discurs bastant ràpid i bastant bé. Sí, bueno, sí. T'agrada parlar, m'han dit que t'agrada molt parlar. Que m'agrada molt parlar, sí. Avui potser no estàs parlant tant com parlaves. No? Avui estàs... Un ambient més... Però t'agrada molt parlar. Sí, m'agrada molt parlar i expressar el que sento, el que... Sí. Amb els pacients també t'agrada parlar molt? Sí. I amb els familiars? Què és també difícil? Pacients o familiars? Bueno, però un pacient forma part d'una família, d'una unitat familiar i... Però el pacient acostuma a ser, potser parlo més en primera persona,
més comprensiu, no? Estàs allà i saps el que t'està passant, el que està esperant fora. És una preparació diferent del que li expliques al pacient que l'expliques al familiar, a urgències? No, jo crec que no. No. És igual, També no? t'adaptes a la persona que tens davant i a la família que tens davant en funció de la situació que estigui visquent. Però jo crec que no. Escolta, i el tema dels canvis culturals, la immigració, els darrers anys, quants anys portes tu a Vall d'Hebron? 23? 23 a Vall d'Hebron i 23 a la infermeria. Sí. I d'ells, 23 a urgències. Ets la... No, hi ha gent que porta més temps que una jo. de les especialistes d'urgència. No, hi ha gent que porta molt més temps que jo. I en aquests 23 anys ha canviat molt tot. Molt. Tot. Per exemple, en tècniques de resposta al pacient, quins són els canvis més importants que teniu? El tema, per exemple, de l'ECMO, d'atendre pacients amb ECMO baix, el tema Digue'ns que una mica, explica què és l'ECMO per l'ECMO públic més general. és la circulació extracorpòrea quan el pacient no pot... Bueno, jo no soc infermera d'UCI, poder no ho explico amb els tecnicismes apropiats, eh? Però si vols treballar a comunicació, això s'ha de saber explicar. Tot s'aprèn, Fran, tot s'aprèn. No? És que el pacient s'oxigena, la seva sang s'oxigena fora, no?, del cos, a través d'una màquina. I llavors deies, tècniques que han canviat molt importants Això. en urgències. No? La donació en la història no controlada, el tema del paper de la infermera dintre dels semicrítics, amb el tema de l'abordatge dels catèters ecoguiats, el tema de l'autonomia que té la infermera. I a nivell de relació amb la gent, o sigui, la gent, quan et parla, el pacient, la família, és igual, no ha canviat amb això? O amb una cultura nova, una manera d'expressar-se, els mòbils, el temps, l'estrès, és diferent? La gent, el pacient, la família, és diferent? No, jo crec que no. Jo crec que és igual que abans. No crec que hagi canviat això. Quan un pacient ve aquí està preocupat, no?, pel motiu que l'ha portat aquí a urgències, i la seva família està preocupada també per aquest motiu. Però no creus que ara té més informació, etcètera, per això canvia la manera en què ho afronta, la manera en què parla amb vosaltres també? No, que jo sé que això que m'esteu fent no és el que m'havíeu de fer. Potser és més fàcil la comunicació, no? És més fàcil. Poder sí, és més fàcil, però no ha canviat tant. Sí que són persones i això no... Però són persones també que la immigració també ha crescut molt. Sí. També amb això he notat, o sigui, dificultats, barreres idiomàtiques, etcètera. Sí. I com us prepareu per això? Què feu? Bueno, ja estan els mediadors culturals, no?, que podem contactar amb ells a nivell de la treballadora social. També aprofitem, no?, els professionals que tenim a urgències, que ens poden servir com a interlocutors, bé perquè saben algun idioma o bé perquè són personals d'una altra cultura. Perquè tu creus que ser infermera o supervisora d'urgències a Vall d'Hebron, per on som, el barri que és, etcètera, és molt difícil, és molt diferent a ser infermera en un altre hospital? Bueno, cada hospital té la seva població. Molt diferent, tampoc. No crec. El que parles amb companyes d'altres hospitals? Sí. És la mateixa rutina, els mateixos problemes, les mateixes alegries i penes? A grans trets, sí. Sí. A grans trets, sí. Què queda de l'Aroa infermera de fa 23 anys? Tot. Amb més experiència, amb més serenor, amb més tranquil·litat, amb més ganes. Més ganes? Amb 23 anys no es perden les ganes? Home, tens moment de tot, però no? Sí, però en general el balanç és El balanç és bo. Llavors, si el balanç és bo, no es perden les ganes. Què li recomanaries a l'Aroa de fa 23 anys? Quina pregunta. Què li recomanaria? Que es prenés les coses amb més calma, que es parés a pensar moltes vegades abans de prendre acció i que segueixi així. Però te'n penedeixes d'algú que has fet en aquests 23 anys que faries completament diferent? Ostres, Fran, no. No. A nivell professional, no. No. A nivell personal, suposo que no s'ho vols dir.
A nivell personal, tampoc, perquè totes les experiències de la vida són experiències que, encara que ho pots passar més o menys bé, no? T'aporten alguna cosa i aprens alguna cosa, que és molt filosòfic i queda molt bonic dir això, no? Però és que, bueno, et quedes amb la part bona de les coses i amb els aprenentatges. I d'aquí 23 anys? Què fem d'aquí 23 anys? Hi haurà infermera de comunicació o no hi haurà infermera de comunicació? Espero que sí. Hi haurà comunicació o tot serà intel·ligència artificial? Home, no. Les persones no es poden substituir. La tecnologia, dèiem abans les tècniques, la tecnologia no us ha canviat? Sí, hem millorat coses, sí, tant, a nivell d'aplicatius, a nivell d'equipaments. Sí que ens ha canviat coses. Ens ha millorat. Ara me'n recordo que em preguntaves, a nivell d'aquí 23 anys... Què et veus? On et veus? No ho sé, perquè sé ocupar el càrrec de... Encara no estaràs jubilada, no? Perquè ets molt jove. I ahí estaremos. Ahí estaremos. Jo tinc 44 ara, 23, pues... Jo no ho he preguntat. No, però jo t'ho dic, no tinc cap problema en dir-ho. No ho sé. Jo sé que estic satisfeta i contenta del càrrec que estic exercint. D'aquí 23 anys, pues, si continuo igual... Ser supervisor d'urgències és molt dur, I de directora d'infermeria? Jo, directora d'infermeria. Algú pensarà que t'estem promocionant, però no, res més lluny, però no et veus. Tenim una directora que encara no s'haurà jubilat. No, però imagina't, potser no. Si t'oferissin ser directora, et veus amb aquest càrrec? Podries fer-ho? Si la supervisió et porta moltes responsabilitats que a vegades comporten, no?, tirar temps de la teva vida personal, la direcció no m'ho vull ni imaginar. No ho sé. No dius que no, No dic que no, perquè no es pot dir mai que no. D'esta agua no beberé, però no ho sé. A què has renunciat a la teva vida per aquesta feina? A temps personal, per exemple, amb els meus fills. I ells t'ho han recriminat d'alguna manera? Com a treballar els festius, quan són, per exemple, dies de Nadal, o treballar al cap de setmana, que això ells, no? Per què has d'anar a treballar? Digue-li a la teva jefa que et doni festa, m'han dit més d'una vegada. Digui, carinyo, però és que no puc. Bueno, és la professió que m'ha escollit. I amb el Covid era més encara així. I amb el Covid era dedicació plena a l'hospital. Plena. 100% et diria, quasi. Anaves a casa? A quina hora anaves a casa? No, jo em vaig estar uns dies aquí a la Limara. Ah, tu vas ser una de les que vas estar a l'hotel de Limara. Perquè per proximitat, clar, caminant són 5 minuts. Venia aquí pel matí, arribava allà, em dutxava, descansava una estona i moltes tardes venia aquí. Hem d'agrair a l'Hotel Limara per la seva col·laboració. Crec que van sortir relacions de l'Hotel Limara. Costa alguna... Vas veure alguna? No. Sí, es parla de que la part bona del Covid és que va haver relacions interpersonals, algunes afiançades a partir de... Doncs no m'he enterat. Tu no vas veure cap episodi de l'Hotel Limara, No. I sí que és veritat que també és un mit, potser no és un mit, és una realitat, que hi ha moltes relacions interprofessionals en aquesta professió vostra sanitària, perquè passes moltes hores junts, etcètera. És així? Hi ha molts companys o companyes que són parella? Hi ha alguns, molts tampoc. Hi ha alguns, sí que hi ha parelles, evidentment passes moltes hores junts aquí a l'hospital, no? I acabes fent amics o parelles, però no molts, jo crec que molts no, Hi ha. Jo pensava que sí, el mite diu així, les professions en les que més es relacionen entre si. Les funcions en la professió sanitària, treballar a un hospital, les guàrdies, etcètera. La gent que conec... És un mite, llavors. No, un mite no, però que tampoc... Tantes no, crec que siguin tantes, Escolta, i a les relacions personals, les relacions de parella, també t'ha perjudicat? O també té la part negativa de treballar... Clar, té la part negativa de treballar moltes vegades al revés que tothom, no? Que treballes un festiu, no? Els horaris normals és no treballar cap de setmana, no treballar festius. I tu vas al revés, a la teva parella, que els teus amics, que els teus fills. I això és complicat, perds temps. Però els fills, ja sabem que són fills, són petits i per tant és normal, però les parelles ho entenen? Sí, clar.
és la teva feina, la teva professió. Sí, jo crec que en general sí, que la gent ho entén, les parelles ho entenen. És que el que no ho vulgui entendre té un Ja no problema. serà parella. Molt bé. Aroa, doncs jo crec que estem arribant al final, no?, de la nostra conversa. Jo volia agrair-te en aquests anys, especialment des de la famosa cerimònia amb el rei, com has col·laborat amb nosaltres, com sempre has volgut ajudar-nos a ser la imatge de l'infermeria, la imatge de Vall d'Hebron, una de les imatges de Vall d'Hebron. Són molt passats, ho sé, però és molt important que expliquem la tasca que feu, no? Precisament per ajudar-vos en aquesta visibilització del que feu i sensibilització del que feu, no? I per tant, sàpigues que comptes amb nosaltres i agrair-te la teva col·laboració, i no sé si voldries explicar alguna cosa més que t'has quedat amb ganes de dir o... No, sí, vull. Sí, una pregunta que dius, escolta, no m'has fet aquesta pregunta. Home, el de directora d'infermeria... Aquesta no t'ha agradat. No. Bueno, no és que no m'hagi agradat, és que m'ha sorprès. Lo de... Però, perdó, alguna pregunta que haguessis volgut que t'hagués... M'agrada que facis aquesta pregunta. No, totes has estat molt bé, força bé. De què t'hagués agradat parlar més? No, jo crec que hem parlat una mica de tot, no? A nivell de la professió infermera, a nivell dels equips, de la gent que treballa aquí, a nivell del Covid, que malauradament no està allà i s'ha de parlar, ha marcat. Jo el que sí que vull agrair és que tingueu, en aquest cas amb mi, però amb altres infermeres... El vídeo institucional també surts, crec que el vídeo 10 segons el vídeo institucional. Explica'ns quan vas estar gravant això per sortir 10 segons. No, va ser molt ràpid. Sí? Sí, de fet m'ho van dir, amb una o dos tomes, muy bien. Digo, sí, és que ja tengo experiencia. Perfecte. No, jo vull agrair que tingueu present a la infermera, més enllà de perquè siguem el col·lectiu més nombrós, sinó per visibilitzar tota la feina que fem en el dia a dia i que se'ns valori. Continuo pensant que a comunicació... Molt bé, aquesta reivindicació me l'apunto. Pon una infermera en tu vida. Ara, en sèrio. I que la infermera és un col·lectiu eminentment femení. Això volia preguntar-te, ja, per ser una mica molest, una mica més, per què dius infermera? Perquè la majoria som infermeres. I què passa amb els infermers? Pues que estan englobats dintre del terme Per infermera. tant, hem de dir infermera, Bueno, abans, ara no sé com està el tema a nivell del Col·legi d'Infermeria, jo sé que es va canviar el nom d'infermeres, infermers, però el terme infermera englobava els dos sexes. Gèneres. Sí, els dos gèneres. Tampoc els infermers que conec tampoc se senten malament quan els dius infermera. Ah, sí? Sí. Però li dius infermera referint-te a una persona individual masculina? No, quan els englobes en col·lectiu en general. No, home, no. No. Sou un dels pocs col·lectius del món mundial que diu el col·lectiu amb el nom femení. Bé, no? Bé, no? Bé, és un avenç important, no? Sí. Bueno, No entrarem ara en ternos perillosos. perillosos. Molt bé, Aroa. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos en la primera edició del Fem Vall d'Hebron amb tu, al restaurant Arrels de Sodexo. Us esperem d'aquí unes setmanes amb més protagonistes. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies.